deixem presentar, em dic Emma i tinc 13 anys. Jo soc l'Agustí i tinc 13 anys també. I jo em dic Rafael i tinc 13 anys. El nostre projecte d'IDD parla sobre el Barça i el nostre nom és Fiuculers. Perquè els espectadors del Barça, quan miraven un partit, eren assentats sobre una rampa i la gent que passava darrere els veia el cul. Per això. Bon, us deixem veure un poc el partit del Barça i amb l'himne nacional darrere. Adéu! Una bandera entre germana, blaugrana venim una falsa porta.